des de Basis amb esta edició a Muro. Aquest any, aquest reconeixement és per al Fort de Pas Silvestre, conegut també com Fort de Cúmol. Li fem entrega d'una placa commemorativa, en este cas a Elvira. Mira dos pajaritos. Bien, ¿qué pasa? En totes les filipines. Ahir tenim les dues coses preparats, les tres rondalles, el cor de jubilats i el cor de la parroquial, i les tres rondalles que van a cantar-nos el tio Pere. Així que tots junts cantem el tio Pere. Endavant. Canta una miqueta, va. ¿Qué pasa? ¡No grabes! ¿Por qué no? ¡Disfruta!
gravant en vídeo, no és foto, no és foto. Tu ves fet, tu ves fet. Para dos a costat. Tempora sí, vols dir? Ahora pinta de eso, se va a ir. Ya ves, sí.